Bona tarda a tothom, benvinguts, agraïs-vos la vostra presència aquesta tarda a la inauguració de l'exposició Escoltant els colors, que avui i durant els propers dies farem aquí al Centre Cívic. Jo donaré la paraula a les meves companyes, a la senyora regidora i a la gerent de l'institució, però volia solo dir dues coses. Al principi, primer, que aquest acte el fem nosaltres en la Setmana de la Discapacitat Intel·lectual i, en general, discapacitat, que se fa com cada any a Reus, però que per a nosaltres el contingut d'aquesta exposició no és tant la discapacitat, sinó a l'inrevés. El que volem deixar ben fet és la capacitat. O sea, l'exposició és una exposició de les capacitats de les persones per a fer coses, i per a fer coses d'art, de cultura, i que sean representatives de la seva vida, que poden expressar les seves emocions. I per l'altre lloc també, que estem encantats de fer-lo a Reus, que Reus és la nostra ciutat i una ciutat que ens dona no solament sempre el suport a totes les activitats, sinó també la necessitat de que nosaltres expressem les nostres activitats, les nostres il·lusions a la ciutat que és la nostra. També volia agrair tant a una sèrie de persones que han col·laborat activament en que aquesta exposició sigui possible, com és la senyora Montse Caelles, la regidora de la Cultura de l'Ajuntament de Reus, Montse Grau, i l'equip del seu suport del Departament de Cultura de l'Ajuntament, Marc Ferran, el director dels Museus de Reus, pel seu assessorament. És important perquè nosaltres, com ho volia dir, estem a Reus i estem encantats de fer coses a Reus i, encima, en contacte amb l'ajuda plena tant del Museu de Reus com del Conservatori, com després veuran tots vosaltres, en la possibilitat de poder celebrar avui aquesta exposició. També al Víctor Santapau, com us digo, és el director del Conservatori de Música de la Diputació de Tarragona, per la seva predisposició a col·laborar en el dia de la inauguració, a la Jove Orquestra Nacional de Catalunya i el seu responsable pedagògic, Albert Gumi, que no està aquí, però des de Barcelona ens dona tot el suport, Carlos i Raquel Revenga i l'equip que van concluir en Villablanca els tallers de pintura, l'equip Omni, que ha dissenyat l'exposició, con els seus dissenyadors Marc i Sergi, i també a la Nines Marcos, que és la directora del Centre Cívic, que ens dona aquí que ens dona l'espai per poder fer l'exposició. Ara mateix jo donaré la paraula a la meva companya Mireia Castellà, que és psicòloga de Villablanca, que és la responsable de l'àrea d'activitats de Villablanca, que un poc els explicarà en què consisteix l'exposició. Moltes gràcies. Sentiu bé? Sí. Bueno, jo us parlaré, us resumiré una miqueta de què va l'Expo, parlaré d'autors, parlaré d'art i parlaré d'aquesta petita cultura que deixem depositada a la sala dels rentadors. Benvinguts i benvingudes a Escoltant els colors. Aquest és el títol d'aquesta exposició. Aquesta Expo és el resultat d'un primer projecte amb la Jove Orquestra Nacional de Catalunya. Fa un parell d'anys ens van proposar participar en el projecte La Jonc a Tocar. Va consistir en la participació d'un grup de nois en la construcció d'uns instruments que acompanyarien el concert, els pals de pluja. Alguns els podreu veure a dins. Per l'altra banda, uns altres van crear amb colors les obres que avui s'exposen, escoltant la suite anomenada Quadres d'una exposició del músic rus Modest Mussorgsky. Aquestes van ser projectades el dia del concert, farà 2 anys a l'Auditori de Salou. Molts de vosaltres hi vau ser. Aquesta suite Quadres d'una exposició va ser creada a partir d'uns quadres realistes de l'amic, d'un bon amic del senyor Mussorgsky, el senyor Hartmann. Els dos pertanyien al moviment cultural del realisme de Sant Petersburg. Doncs bé, ens trobem en un viatge d'anades i tornades, un vaivé de la pintura realista del Hartmann, que és a partir dels quadres que aquest senyor, el Modest Mussorgsky, fa la música. Els dos, a partir d'aquí, els nois, a partir de la música de Mussorgsky, els nois pinten noves obres de pintura. També anem del realisme a l'abstracte, tractant-se aquest abstracte d'elements intuïtius del món interior dels artistes de Villablanca.
que van vèncer la resistència al paper en blanc, que no és gens fàcil. Avui trobarem, doncs, algunes d'aquestes obres que van pintar, classificades amb molta cura en diferents àmbits, que ja veureu que es mostren amb 12 plafons al mig de la sala. Aquests àmbits duen diferents títols, que ja veureu. A la cara interna dels plafons, que estaran a dins, veureu l'expressió pictòrica, suma de totes les subjectivitats dels qui van escoltar aquestes 5 peces de la suite. Per tant, potser hi podrem trobar potser poesia, força, atreviment, equilibri, ritme. No va ser tan important el que van pintar, sinó atendre tots els sentits. La cara més externa dels plafons, quan entreu veureu la cara externa dels plafons que dona pas al passadís, d'acord? I trobarem el projecte d'inici amb la Jonc, la biografia de l'autor, la suite, quadres d'una exposició i les 5 peces, l'explicació de les 5 peces pictòriques que es van musicar. I el que ens va moure fins a arribar aquí, que és escoltant els colors. A les parets estaran penjades unes bafarades ben grans que van ser les expressions de tots els professionals que van participar en aquest projecte de la Jonc. Doncs bé, allà estan recollides les seves vivències d'aquesta experiència. I per finalitzar, el nom dels autors també hi és. El trobareu a la tauleta, només entrar allà on hi ha el llibre de visites, trobareu el nom de tots els autors que han participat en aquesta experiència de l'art. Per tant, ja acabo, la música i la pintura ens citen avui en aquesta mostra de l'art perceptiu. D'aquí que ens acompanyarà el dia de l'exposició, ara d'aquí una estoneta, la música. Us els presentarem, són els Snavel Quintet del Conservatori de Reus. Són un quintet de flautes que tindrem mentre podem gaudir dels quadres. Així doncs, us convidem a un petit viatge per la lògica dels sentits, si és que podeu abandonar, encara que sigui per una estoneta, el sentit de la lògica. Moltes gràcies. Gràcies, Mireia, per les teves paraules. Crec que han sigut bastant enriquidores de saber què veure després, no? Ara volem donar la paraula a la senyora Cori Rodríguez, que és la gerent de la Fundació Via Blanca i de Via Blanca Serveis Assistencials. Que maco. Moltes gràcies, Paco. Benvinguts a tots. Agrair-vos que esteu avui amb nosaltres, la regidora i companys del grup Pere Mata. També marcar, no, aquest acte que estaria dins de Reus, capital de la cultura. No? Tothom podem fer cultura, no? I així ho demostrem avui. També dins de la Setmana de la Discapacitat, del Dia Internacional de la Discapacitat. I llavors també m'agradaria agrair a l'Ajuntament, no?, aquest espai que ens ha cedit. No? Llavors, quan ens van dir, no?, quan Neus Cárdenas ens va comentar, no?, que anàvem als antics rentadors, no?, del Casal de les Dones, vaig pensar que era un indret diferent de la ciutat i amb una història també interessant, no?, i també autèntic. No? Em va agradar perquè són unes característiques que crec que també té Via Blanca. És autèntic, té una història interessant, i realment, doncs, bueno, quadrava una mica amb el que era el lloc on veníem a fer aquesta exposició. Com segurament, bueno, molts de vosaltres ja sabeu, Via Blanca té més de 60 anys que ens dediquem a atendre a persones, actualment amb persones amb discapacitat. Llavors, a mi sí que m'agrada recordar que, o veure, no?, cada dia que estem amb aquestes persones, que tenen moltes capacitats amagades, que si els observem i ens comuniquem amb ells, no?, moltes vegades sorgeixen, no?, les podem apreciar. La Mireia, no?, ens ha explicat molt bé, no?, tot el tema del projecte, com va néixer, d'on ve, que és una continuïtat d'un altre projecte,
Llavors, bueno, és, per mi té dos, com a dos objectius molt importants, no? Un que seria més el pedagògic, el sanitari, no? Que estan participant tots els usuaris, i un altre que seria el d'apropament d'aquelles obres que han fet aquests artistes a la ciutat, no? No estem allà dins tancat en un recinte, sinó que els portem aquí a la ciutat perquè tothom ens pugui conèixer una miqueta més, els nostres usuaris i el que fem a Via Blanca. Personalment, avui també, bueno, ens sento satisfeta realment, perquè això que estem fent avui, no, entra dins d'un canvi que està sofrint Via Blanca o que estem immersos Via Blanca, no? Tant a nivell de modernització d'instal·lacions, com de maneres de fer, professionalització dels treballadors, de la gent que estem allà, i per tant, bueno, això és com una renovació de canvi. Llavors, aquest fet que estem aquí és una obertura també de això que dèiem, no, trencar aquests muros i sortir del nostre recinte i venir a la ciutat. Per tant, estem obrint i estem fent conèixer a Via Blanca. Llavors, sí que dir-vos que és molt important que els professionals que hi treballen a Via Blanca, no, estiguin implicats i que tinguin aquesta manera de fer, aquesta implicació, aquest empuja, aquest arranque, no? I llavors sí que vull fer una menció expressa avui a la Neus Cárdenas i a la Mireia Castellà, perquè realment sense elles avui aquesta exposició, doncs, no s'hagués donat, no? Llavors, a més dels nostres artistes, elles els han ajudat a que tot això pugui avançar. I jo, bueno, no em vull allargar més, però sí que us demano dues coses. Una, que és que quan entrem allà a la sala, no? A la sala on està l'exposició, on sentirem la música que ens ofereixen uns joves del Conservatori de Reus, ho fem amb atenció plena, intentant escoltar la música i mirant els quadres. ¿Vale? I això que ens faci, doncs, entrar en aquesta experiència sensorial que segurament, doncs, es pot fer escoltar els colors, no? Que és com es diu aquesta obra d'avui. I la segona és que si realment us agrada, us arriba, inclús us toca una mica el cor, ho podeu compartir amb amistats, amb amics, amb coneguts, perquè vinguin a veure l'exposició i realment coneguin una miqueta més a Via Blanca i el que es fa a Via Blanca. Vale? I simplement que disfruteu molt amb l'exposició. Gràcies. Moltes gràcies, Cori. I una vegada més, donar les gràcies a la Reus, a l'Ajuntament de Reus i a l'Àrea de Cultura, i per nosaltres és molt grat, pues, convidar aquí a la senyora Montse Calla, la regidora de Cultura, que ens donarà unes paraules i inaugurarà l'exposició. Bé, doncs, les gràcies jo crec que us les hem de donar nosaltres des de l'Àrea de Cultura, perquè realment poder incloure dins de la programació de la capital cultural una activitat com aquesta és quelcom molt enriquidor i molt especial per nosaltres. Felicitar a la Fundació Via Blanca per la gran tasca que esteu fent i dir que si realment encaixa moltíssim amb els objectius de capital de la cultura catalana una activitat com la que avui aquí s'està presentant, és perquè té uns valors importants. És anar a buscar la cultura que s'està generant en racons de la nostra ciutat, que potser des del Departament de Cultura, a vegades per la relació més directa que es tenen amb els agents culturals de la ciutat, doncs potser el no anar tan directament relacionat pot ser que passi desapercebut, però això no vol dir que no sigui cultura, que no sigui cultura en majúscules i que a més sigui una cultura molt especial, una cultura inclusiva i una cultura que jo crec que tothom n'aprenem, no?, d'aquest tipus de projectes, els quals si no som persones que directament hi esteu vinculades, doncs no hi tenim un accés tan directe. Per tant, per aquesta banda, totalment justificat que ho haguéssim pogut programar dins d'aquestes activitats. I per l'altra, aquesta gran transversalitat també, no? Aquesta transversalitat de les arts, la música, la cultura, poder, ara deia unes paraules molt boniques, no? Deixar anar els sentits, poder veure què passa, en definitiva, experimentar amb la cultura i donar-nos compte que entrem en una dimensió que ja no hi ha capacitats o discapacitats, que el que hi ha és art, que el que hi ha és sentiment i que aquí l'únic que cal és deixar-nos portar i l'únic que cal és experimentar, tenir els ulls ben oberts i ser capaços de captar-ho, i això des de l'àrea de cultura, doncs, també és molt important tenir tota aquesta informació i poder captar
tot això que està passant a la nostra ciutat per després, a l'hora de prendre decisions o a l'hora d'engegar nous projectes, doncs ho puguem tenir en compte, perquè realment, jo sempre ho dic, no? La cultura no es fa als despatxos del Departament de Cultura, la cultura es genera a la ciutat, i els que tenim la responsabilitat d'una manera o d'una altra de fer-ne la gestió, doncs és molt important poder tenir tots aquests inputs que d'una altra manera, si no fos per projectes com aquests, no ens arribarien. Per tant, moltes felicitats per aquesta tasca. Jo crec que tots estem desitjant entrar a conèixer aquests artistes, perquè no sé si tots són aquí, però si no hi són, segur que també els coneixerem a través de la seva obra, i a més també, com heu dit, podrem saber el seu nom i encoratjar-vos a seguir endavant amb aquesta gran tasca que feu i posar-nos a la vostra disposició des del Departament de Cultura, perquè jo crec que projectes com aquests són necessaris, i segur que encara que no sigui l'any de la capitalitat cultural, Reus sempre és capital cultural, Reus té grans professionals com vosaltres i té grans ciutadans com els que sou aquí i com els artistes que tenim allà dins a la sala, per tant, doncs, continuar endavant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. La senyora Gina, bueno, pues, arribat a aquest punt ja no ens queda més que veure l'exposició. Ara Mireia us dirà quatre indicacions per veure-la correctament. Vale. Mireu, és important, perquè començaran a tocar el quintet de flautes, és important que si podem entrar amb el màxim silenci, si més no podem parlar, no? Però si intentem no aixecar la veu, doncs molt millor per poder disfrutar de l'expo, primer. I després, que si podeu veure la part de fora dels plafons, direcció contrària a les agulles del rellotge, perquè és una mica el recorregut, no? A nivell més teòric, doncs us agradarà molt més. Que ho disfruteu, perdoneu. Després, Després ens trobem aquí per fer un brindis tots plegats. D'acord? Algú més? No, res més. I després, al sortir, hi ha una taula con un llibre donde cadascú pot posar lo que le vingui en gana, o lo que ha sentit, o lo que pensa, o lo que vulgui. Però sobretot amb colors. Blanco i negro està prohibido hoy. Tot és amb colors avui. Exactament, el color és en alegria. Molt bé. Gràcies.